Bona tarda. Soc el professor Perill i com cada setmana abordarem una temàtica dintre del que és la història de la història activa, la recuperació de la memòria històrica, inclusiu l'adveniment de noves històries. Aquesta setmana vull llegir-li unas cosas que va a decir el Consejo de Europa. Se muere mal cuando la muerte no es aceptada. Se muere mal cuando los que cuidan no están formados en el manejo de las reacciones emocionales y emergen de la comunicación con los pacientes. Se muere mal cuando la muerte se deja a lo irracional, al miedo, a la sociedad, en una sociedad donde no se sabe morir. Per això tenim aquí avui una convidada que és Aurora Bau, que és la presidenta de l'associació Dret a Morir. Portaveu. Hola, Aurora. Bueno, com anem? Deixa'm rectificar, no sóc presidenta ara, ara sóc portaveu. Portaveu, bueno, és igual. La persona que se sap explicar amb aquestes coses en Dret a Morir. Pues vinga, endavant. Què em sembla que ha dit el Consejo d'Europa? Bueno, a mi m'encanta perquè justament falta lo que jo dic que, parlem, que només parlem d'això i en canvi aquí com pensa algo. Quan se parla de mort, que ara ja es comença a parlar, però se parla més o en aspecte jurídic, el que està permès, el que no està permès, o en aspecte sanitari de les medicines, de com morir, però sempre a través de los fàrmacs, si el dolor està controlat o no està controlat. Llavors aquí hi ha una dimensió que és important, és el saber morir. O sigui, és molt més ampli. Tu representes dret a morir, però a morir dignament. Morir és per descomptat, però morir dignament. Sí, però a més és que això que tu dones per descomptat no és tan cert. No es deixa morir, això és la veritat. No es deixa morir, ni físicament. Allarguen la vida. Allarguen la vida. Llavors ha sortit justament la necessitat d'exigir, no només jo escullo el moment, sinó que el que està morint, deixeu-lo morir. Que això és ja tan fort. Això, fixa't que hi ha la paraula d'eutanàsia passiva, com algo incorrecte, i era que el metge que no fa tot per curar és incorrecte. Ara no, senyor, si m'estic morint, deixa'm morir, deixa fluir la mort. El metge té que demostrar que és metge contínuament. Que és metge en aquella època i que ha de lluitar, aquí està la diferència, que ha de lluitar per la vida al preu que sigui. Ara no, ara no. S'accepta justament que no hem de morir, s'accepta la mort. I per tant has de deixar morir, segon pas, i has de deixar morir bé. Tercer pas, la persona una vegada que sap que sí que pot morir, que ha de morir, ha de preparar-se també en aquesta visió de que és un fluir, no és només decideixo morir, punxo, pum, no, ha d'haver tot un treball. Home, a mi personalment, l'ho he dit en altres programes també, que a mi m'agradaria enterar-me, despedir-me dels meus amics, no m'agradaria morir de cop i deixar coses a mig acabat. Això és la més. Fixa't inclús els que decideixen la mort. Però perquè hi ha una malaltia, o perquè fos l'eutanàsia, o perquè el que fos. Quan decideixen la mort i està en fase final, el comiat en vida dona una pau als que queden. Quasi hi ha un moment emotiu, però com sempre, quan tu pots plorar, al mateix temps, junts, no sol, a vegades deia, no ploreu cada una habitació, ploreu junts. Clar. També si és capaç de riure, el mateix. Llavors, els que han pogut fer aquest comiat en vida, després, el post-mortem, és algo tan maco, les ha quedat una sensació de pau i, a més, que han acompanyat a la marxa a la persona que estimaven. Això no té preu. I concretament, la sessió vostra, a què et dediqueu? Muchacha para todo. A veure, no, és molt clar, la lluita per poder morir bé. Això és tan ampli que de vegades s'ha reduït a l'aspecte de que els metges se conscienciessin o que nosaltres, llavors, anem a concretar. Primer, la paraula eutanàsia, retornar-la al seu valor, que és morir bé. La medicina estava provocant que com t'havien de fer de tot, no podies tu dir prou, i per tant això és un dret. Llavors el fet de lluitar tant per els drets, perquè es tenen però no se reconeixen, ens ha fet de vegades oblidar més coses. Però el nostre objectiu, morir bé.
Pero si yo un día telefono, digo, mira, ya, me estoy muriendo y necesito de vosotras. Com... Claro, aquí esta frase tan abstracta, por ejemplo, lo primero que te diré, si te estás muriendo, a ver, es bo que tú tengas un testamento vital, porque el metge sàpiga lo que tú vols, porque será por cuando tú no puedes hablar. Y vos anem encausant todas las cosas que afectará a la teva mort. O sea, os digueu ayudar a que faci un testamento. Exactamente. Testament vital. Pero eso no cal que no s'ha d'esperar al último momento. Ya te diría, si un día tienes un contacto a nosotros... Testament vital de la vida, no de diners. No, no, exacte. I per això s'ha canviat el nom. Bueno, hi ha gent que diu que és incorrecte el nom i se diu document de voluntats anticipades. Però la frase, la popular és el testament vital, perquè és un testament sobre la vida, no sobre béns. Llavors, és bo perquè tu, i ara fixa't, no és on firmo com si fos una pòlissa, és que tu planteges al metge el que probablement t'estarà ajudant en l'última fase, el que tu vols que et faci o el que no vols que et faci. Si això fos només el metge i firmo i ja està, però és que és un diàleg també amb els teus. Perquè com serà aquest document per quan tu no puguis parlar, el que te representarà ha de saber com penses, perquè hi haurà moments en què potser un entuament provisional que tu posaràs, que no obren tubament, si ja no hi ha possibilitat, no vull que m'entubin, que m'endollin. Doncs pot ser, com és provisional, però tu ja no pots parlar, el que és representant podrà entendre, bueno, això és provisional, sí, encara que en el testament vital digui que no, és provisional, ell pot, diguem, canviar, perquè sap la teva filosofia, i no és una cosa quadrada. Llavors... Els pensaments no s'han de quedar dintre, sinó s'ha de comunicar a la família... Exactament, i al metge. I el metge, que ell, a més, per l'altra banda, necessita, ell està inclòs en una societat que, com no està acostumada a que es parli de la mort, li poden acusar que no ha fet tot el que havia de fer per continuar la vida, llavors, si ho té en un document, li va molt bé. Ell ja, al principi, et diàleg, i de vegades et pot dir, en un cas així, que tu, per exemple, que no poguessis parlar, però el que et representa, una vegada un noi jove li va dir al metge, doctor, el meu tio té un testament vital. Resposta. Què vol que lo mati? Collons. Això és fortit. I un dels motius de fer aquesta entrevista és la idea general que diu, bueno, parlem de dret a morir. Què és això? El doctor muerte. I el que tothom pensa, que ajuden a l'eutanàsia, no és això. És que, a més... Sinó a preparar-se tot el que... I inclús per als que encara estan dient que és matar... Jo diria molt clar, matar és quan tu vols viure i t'han tret la vida. Això és matar. Però quan tu demanes ajuda per morir, mai permetim que es digui aquesta paraula, que és molt diferent. Doncs no tenim més remei que parlar de Sant Pedro. Molt bé. No més remei. Jo encantada. Jo vaig aprendre molt de Ramon. Un tio vital. I la paraula vital és important. Va haver una pel·lícula molt ben feta. Jo ho sé perquè jo tinc un germà que està tetraplègic i sé com posa les mans tetraplègics i tot això, i va quedar... I jo suposo que inclusiu deu ser el cos d'un tetraplègic i la cara de l'actor, que no pot ser, per bon actor que sigui, aquestes postures de mans, és impossible. No, no.